Així és, companys, estem així en l'Horta, aconseguim en l'Horta. Com veieu, estan els camps completament inundats. Tot alrededor està ple d'aigua. De fet, estàvem parlant amb un llaurador que s'era anat a casa visiblement disgustat, ja que havia tirat les fitxes pel motor per fer el rec a manta i la pluja li ha guanyat la mà. Ha sigut un moment molt dramàtic i l'home estava realment afectat perquè, com podreu comprovar, pues la gota freda està fent la seva feina, està llevant llocs de treball i això tampoc hauria de ser. Seguim informant, vaig a veure si puc arrimar-me a una de les reserves més grans que tenim de canyars en Europa i tornem a connectar. Endavant, companys!